Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som l'empresa Triber i ens dediquem a la fabricació de material de traumatologia i cirurgia ortopèdica. El 1984, quan vam començar, ens vam adonar que teníem que aplicar un component important de tecnologia i vam començar a fer investigació sobre la innovació dels productes. La diferència nostra respecte a la competència és la nostra base tecnològica, la capacitat nostra d'innovació contínua i el servei personalitzat que nosaltres oferim als nostres clients. Els plans de futur és l'expansió a nivell internacional i especialment a Estats Units i Japó. Especialistes d'aquests països han considerat el nostre producte com un dels més valuosos del mercat mundial. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.